Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Junts ha analitzat els reptes i oportunitats de les Terres de l'Ebre en una conferència en Posta. El cap de llista de Junts al Congrés per la demarcació de Tarragona, Josep Maria Cruzet, creu que és hora de plantar-se davant un estat que no ajuda a desenvolupar el potencial del territori ni garanteix oportunitats de creixement. Tenim un estat que ens dona l'esquena, que no ens ajuda a poder desenvolupar en tota la plenitud aquest potencial que té el nostre territori, que independentment de qui governi l'Estat, sigui el PP, sigui el PSOE, ho facin com ho facin, i que per tant necessitem algú amb la fortalesa per poder-ne fer la defensa del nostre territori. En la mateixa línia, la número 2 de Junts al Congrés per la demarcació de Tarragona, Irene Negre, ha fet una crida a no votar el pròxim 23J per poder defensar les Terres de l'Ebre a Madrid. És importantíssim que aquest 23 de juliol cap ebrenc i cap ebrenca es quedi a casa, perquè hem d'exercir el nostre dret a vot i que nosaltres puguem ser la vostra veu a Madrid per tal de defensar totes aquestes qüestions que són territorials. Cruzet també ha enfatitzat en que Junts és l'única garantia de dotar de més recursos i oportunitats al territori i de defensar tant Catalunya com les Terres de l'Ebre.